Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Júlia, segueix... Bueno, Júlia. Júlia és sortit de moda ara, a mi em deien Júlia. Però quan em diuen Júlia m'agrada més. Com es deia i on estava l'empresa on va treballar? L'empresa era Lluís Serra Mitjans. El pare. Després el pare no feia res. Ja tenia una edat. I veníem el xòfer que el portava aquí i passejàvem amunt i avall. Eren dos fills que tenien. Un feia el despatx i l'altre el qüestió de maquinària, del textil. Bueno, això, que es deia l'empresa Lluís Serra Mitjà. I bueno, vaig entrar a treballar allà que tenia 14 anys, o encara no els tenia. Sí. I mira, molt bé. Als 14 anys va començar? Sí, que llavors encara no em van declarar perquè no sé si estava en dret de que als 14 anys ja poguessin fer un contracte. Me'l van fer més tard perquè ara com vaig ser vella ja vam mirar si podria cobrar jubilació i efectivament aquells anys no pensàvem que poguéssim cobrar jubilació, però com vaig fer 65 anys vam mirar-ho i efectivament i la contracte em va sortir més tard, ja era més, ja havien passat uns mesos, devia ser per l'edat, perquè d'entrar-hi, mira, diuen, ai, el meu pare li va dir, tinc una noia que voldria treballar aquí amb vosaltres. Ah, que vingui. Vull dir que no era com ara, que costa trobar feina i tot això. Llavors, és una cosa molt familiar i bé, per això. Llavors, quant de temps vas estar allà? Vaig anar-hi i vaig estar treballant 14 anys jo. Perquè allà em vaig casar treballant allà, però vaig continuar treballant. Perquè ara, o sigui, ara les dones quasi totes treballen. Però llavors, una noia que es casés i continues treballant, bueno, era molt mal vist, perquè les dones sempre estan a casa, que també no està malament portar a la casa els fills i cuidar del marit com ve a treballar, que ho tingui tot a punt, no està malament, però avui tothom vol treballar per tenir una independència que no siguin dominats per ningú. I com arribava al treball? En bicicleta. En bicicleta? Que ara tinc 81 anys i encara... Mira, aquella bicicleta que té el palafant blanc, amb aquella davant tinc una altra, que ja és més... Em va millor, però me la van regalar. Uns que tenien un apartament a Cubelles, que en tinc un allà, i s'ho van vendre. I m'han donat la bicicleta. I porta darrere com una de les forjes, i és molt còmoda. Aquesta me la portaré a Cubelles perquè s'ha fet un trasto, però encara em anirà bé per anar-hi. I anava amb bicicleta sempre. I més que no l'he deixat mai. Jo vivia en una casa primer que era a prop de l'aeroport. I l'any 50 vaig venir a viure aquí perquè l'aeroport es va incautar de tot i vam haver de marxar d'allà. Perquè nosaltres érem llogaters. I era del... Tu ets molt jove i no hauràs sapigut què és. Hi havia a Barcelona un cines Balanyà i una plaça de toros que deien Balanyà. I aquell senyor era l'amo d'allà baix. I a l'aeroport, si va pagar algú, li va pagar amb aquell senyor, però nosaltres vam fer marxar sense... Érem llogaters i vam marxar sense cobrar res. I llavors anava en bicicleta, anava al col·legi de bicicleta. I mai més l'he deixat. I jo estic molt contenta de la bicicleta, la veritat. I li agradava treballar a la fàbrica? Doncs sí, sí, perquè com que venia d'allà baix que no tenia contacte amb nois ni noies ni res, doncs aquí a la fàbrica vaig fer moltes amigues i m'ho vaig passar molt bé. Sí. I què fèieu a l'empresa? Allà feien... Els nois portaven elàstics, que ara quasi que ningú en porta, i les senyores portaven mitges amb lliguescames, que ara ja la mitja ja s'aguanta sola. Però llavors era una lliguescama que es posava, primer posaven les mitges, posava allò i tenia diversos dibuixos, i després se'n feia uns cinturons que eren amples així, que les noies joves, jo ara ja estic massa desarrollada, estic amb la tos, però les noies joves els hi feien, i quina aranya corre per aquí, les noies joves els hi feien una silueta, aquell cinturó feien, i bueno, i després també feien goma per les calces que portaven les senyores, i posaven una gometa estreta així, i jo portava un taler, estava molt contenta d'anar-hi. El que passa que passàvem un fred a l'hivern. Hi havia estufes de serradures, per tot l'edifici hi havia 3 estufes amb serradures.
llavors ja caltava les mans i tornaven al taler. Si mentrestant s'acabava alguna canilla o es trencava alguna goma, passava alguna cosa, però ja a l'estiu el sostre no sé si l'han canviat, però era de d'ubralita i feia una calor allò, que com treballen la gent avui que estan amb l'aire condicionat i tots també, bueno, no sé si tot arreu, però en molts puestos és un benestar dintre, molt difícil, però llavors allà molt males condicions, però de contenta molt. Molt bé. Què feia vostè? Jo portava un taler, vaig estar una temporada, un que era més petit, i feia cinturons aquests que et dic. I després em van posar un altre més gran, i llavors feia lliguescames d'aquestes. I segons si volien canviar el mostruari, doncs llavors aquell taler es parava, tallaven tot i posaven rodets nous i anàvem a les 6 del matí a fer un parell d'hores extres. Si avui fèiem hores extres. A 3 pessetes que guanyàvem, amb les 2 hores extres guanyàvem 3 pessetes. I lo contents que estàvem perquè les 3 pessetes eren per nosaltres. El sou que teníem era pels pares, però si guanyaves 3 pessetes d'hores extres, llavors era per les que hi anaven. Si anàvem 3 o 4, una posava el fil i l'altre de l'altre cantó es tirava i anàvem muntant el dibuix segons les llançadores. No, la llançadora no que anava així, que anava... Bueno, pujava i baixava l'engranatge de darrere i llavors hi havia una llançadora que passava i era un fil de seda molt finet i anava fent la lliguescama. I havíem de vigilar que no es trenqués cap goma, perquè si es trencava una goma havíem de passar el dit pel costat. Quan veies que el dit se donava una mica, és que hi havia la goma trencada. Llavors, amb una navegeta del que els homes s'afeitaven llavors, amb aquella navegeta havíem de tallar pel mig la lliguescama per treure tot el fil i tornar a afegir aquella goma i tornar a engegar. O si es trencava una seda que també el dibuix no quedava bé, també es havia de desfer. I quan estava al taler parat ja veus que passava l'encarregada mirant aquesta que fan. Ja anàvem vigilant-te i bueno, era la nostra feina. Molt bé. Creu que la feina estava ben pagada? Bueno, pel temps que estàvem prou contents. Ara avui dia faria riure. Guanyava 45 pessetes a la setmana. Vull dir que ens semblava bé, pel que és que era l'any 51, 52, no sé. Bueno, que ara és més difícil, la vida és més difícil. Llavors, no hi havia ningú pare com ara. Vull dir que si un tenia ganes de treballar, se trobava de seguir feina. I ara també ha vingut més gent del que hi havia llavors. És difícil, clar. Està més difícil. Hi havia més homes o dones treballant? Allà eren dones. I d'homes hi havia el mecànic, el vigilant que hi havia de nit, llavors hi havia els amos, que un estava a la maquinària i l'altre estava al despatx. Tots eren noies, perquè ja et dic, jo em vaig casar als 25 anys i m'he quedat treballant. A part de l'encarregada, que era una senyora que vam venir de Girona, perquè aquesta gent va venir d'Olot, tot eren cries, noies de 17, de 18 anys, eren molt joves totes. Després, quan la goma anava baixant, anàvem fent rotllos, anàvem enrotllant, quedava així. I després, quan els semblava que el rotllo ja tenia una mida així, tallaven i llavors ho portaven a una màquina que ho raspallava i ho planxava al mateix temps. I es anava cargolant. Llavors hi havia unes noies que feien l'última cosa abans d'entregar aquest material, perquè llavors això ho entregaven en fàbriques que millor feien l'elàstic, el acabaven de muntar, llavors només era la cinta que fèiem nosaltres, i llavors ja ho acabaven de muntar. Doncs hi havia un lloc que ho raspallaven i l'altre que ho planxava. Passava per dintre d'un lloc que hi havia un vapor i anava donant voltes allò i quedava impecable, estava planxat. Hi havia el mateix tracte a homes i dones? Bueno, el tracte cadascú sabia la seva feina, perquè el que era mecànic i anava d'un cantó a l'altre, si havia d'untar les corretges o el que fos, ja feia la seva feina. I el que feia pensar una mica era el vigilant de nit,
perquè quan canviàvem el dibuix d'un taler, que posàvem un altre dibuix, estàvem allà, que un donava el fil i l'altra vegada que tot l'estirava. Estàvem allà i veiem el vigilant de nit que passava. Anàvem a les 6 de la nit. I que havia vigilat de nit, passava. I saps què passava? Que es veu que llavors s'hi havia de marcar la seva feina. A les 4 havia fet un vol per tota la fàbrica, o a les 5, que llavors només estava vigilant, no havia ningú més. Es veu que a la compte vam treure la conclusió que es veu que ell a la nit es cansava. I a les 6 del matí començava a fer voltes, devia tenir el seu truquillo i marcava com si fos les 3, les 4 que havia fet la volta. I les feia totes de cop. Vull dir que més bé no podríem estar. Per què ho va deixar? Perquè vaig tenir una filla i vaig plegar a treballar. I bueno, la majoria es casaven i plegaven. Jo em vaig quedar que totes... Clar, passa una cosa, que jo tenia el meu jornal i després cobrava punts per ser casada, cobrava punts. I al cap del mes em sortia molt bé, perquè a part del sou, llavors tenia 5 punts per ser una persona casada. I llavors ja cobrava... Mira, el meu home treballava a les sedes i era encarregat i quasi que cobràvem igual, perquè els punts a mi em recompensaven molt. I totes deien, quan plegaràs? Quan plegaràs? I vaig plegar quan vaig tenir una filla. Que per cert vaig plegar perquè la vaig tenir, però en realitat hagués hagut de plegar igual, perquè em va néixer malament i va estar malalteta tota la vida. Fins als 43 anys va estar malalteta. Al final se'n va morir. Ja fa 8 anys. Mira. Doncs ja està. Moltes gràcies. Ja no heu de preguntar res més? Va. Si vols... no sé. No, jo vaig dir, no explicaré res que no em pregunti, al final he estat enrolant tot el rato, parlant de coses que no em venien al cas. Però és que si solament et contesto exclusivament el que m'has preguntat, és que és molt curtet. I llavors jo, com que som per xerraire, he anat allargant més. Però és això. Bueno, millor. Sí. Et surt millor l'entrevista, sí, diguem, no? Clar. Doncs això.